avui estem manifestant-nos per la llibertat dels Jordis i ens manifestarem tantes vegades com sigui possible. No pot ser que en aquests moments hi hagi gent a la presó per raons polítiques. Les diferències polítiques, la UGT sempre hem defensat que s'han de solucionar votant i decidint el dret a decidir. Per tant, avui, malgrat tot el que ens digui el Rajoy, el 155 i tot el que hi hagi, hem de demanar la llibertat dels Jordis immediatament. Avui el govern d'Espanya amb el seu president al davant han tingut una actitud indigna. És indigne que davant d'un problema polític decideixin aplicar el 155 i amb les mesures que proposen. El camí segueix sent el mateix, que la ciutadania de Catalunya voti i decideixi. Ni governs ni jutges poden decidir el nostre futur. I en uns moments com ara, de tanta gravetat i tanta tensió, el que no necessitem és el braç armat de la llei, sinó el braç armat de la democràcia, del diàleg i la negociació. No!